Com esteu? Aquest dimarts també predominarà el sol, però a la tarda començaran ja a augmentar els núvols al Pirineu i en moltes comarques, sobretot de Girona. Esperem temperatures similars a les d'aquest dilluns, una mica més baixes, sobretot a Ponent i en sectors de les Terres de l'Ebre. Dimecres, canvi important de temps, baixada significativa dels termòmetres, com veieu ja de més de 5 graus en alguns sectors, coincidint precisament amb l'inici de la tardor oficial, que serà dimecres cap a les 10 del matí. Després, a mesura que avanci la setmana, a poc els termòmetres aniran tornant a remuntar i de cara al cap de setmana vinent quedarien més baixes les temperatures a les Terres de l'Ebre i al País Valencià, però en general recuperaríem un to bastant similar al del cap de setmana passat. A part d'aquesta baixada de les temperatures, també dimecres tindrem algun ruixat, sembla que no especialment abundant, sobretot a les comarques de Girona, de Barcelona i en punts de Mallorca. I també aquest canvi de temps ens ha de portar tramuntana i mestral, sobretot dimecres al matí, especialment a les Terres de l'Ebre i a l'Empordà. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.